Si m'ha matat... Si m'estava atacant un del meu equip, guaita, m'ha matat aquest subnormal, d'en Pablo Escobar. Entreu a l'altre i us xafem el cap, ja està. Va. He de matar en l'Àlex, vale, va. Pues ahí que voy. Aviam. On te sou? Vosaltres sou blaus, no? Sortit. Apa! Molt bé. Headshot, nano. Jo protegiré. Només falta matar el tonto d'en Martí. On deu ser? El Martí, però si no és que és una puta rata que encara està al primer lloc de rebuda. I no m'atrapen. Ep! Què ha passat, Martí? Oh! Punto que hem de protectar els worshippers. Que ens hem de protectar els worshippers, que l'Àlex és un puto heretge. Àlex, deixa de matar gent innocent. Deixa'm passar. Va, mata'l. Ensenya-li qui mata. Que se m'està protegint. Tu defensa't, el vento jo. Uf. Va, que vinc, el ventem a full. És que corre com una rata. Ai, què has fet, Àlex? Palit d'esquí! Ui! Això passa per no tenir cap mena de respecte amb res. Puta. Tu, aquest ens està matant, aquest encona en el bàrbaro. Està aixafant l'altar. Ens està aixafant l'altar. Bé, Marçà, bé. El tonto aquest. 44 segons, va. Apa, aquest. 2 contra 1 és l'única manera que sap guanyar aquest de l'Àlex. És marica. Vinga, va, a dormir. Va, primos. Puta, els ulls. Apa, un I de Frio menys. Filó s'ha unit a la partida. Va, Martí, fes alguna cosa. Gràcies, Sí, Fred Jones. imbècil. Gràcies. Què te'n pensa el hat aquest? Sí que va amb lag, fa coses molt rares aquest tio. I no s'està morint. Ah no, ja l'he matat, aquest és un altre. Bueno, tu, de res. Canviaré de... Votaré un altre mapa, vale? Vale, Vale, sí. jo votaré a favor. Votaré... Aquest mateix. Tots contra tots. A mi no m'agrada jugar tots contra tots. Per això votarem un altre mapa. Com que expulsar jugador? Jo... Ai, he votat a favor, puto Martí de merda. No he votat això, no m'han deixat fer la votació ara. Uau, Allò. Martí de merda. Em volies dir passar, Martí? Martí, t'han explotat el cap, Ets un normal, Marçal. No m'ha comptat. Company el tres. El pont del 3, aquí. Vaya, snippet. Aquí veiem un nen xupat aquest Com sumó. es reseteja? Ah, ja està resetejat. Vale. Apa, està bé. Jo estic Hi ha moments que estic Vas sol corregir aquí. això, vas I corregir faig unes matances. Oh shit. L'Uzbek aquest volia lluitar a punyes, però jo no estic per tonteries. Ara. M'han Però bé, el Martí. Estic mort. Estic veient morir. Jo he portat Estàs un salvat. rato de vida. M'han matat d'un novellasso amb el cap. Espera, Marçal, espera. Amb vida negativa encara n'he matat He un. donat del 3. Gràcies. Si Arquis, aviseu-me. Gràcies. A mi també. El mateix, em sembla. Va malament? Sí, Kik. Martí. Gràcies, Reds. Ho sento. Fes aquí, Sí, jo li faig Kik. On és? Tu, home. Què dius? Insert. El fiu de gra... Insert. El fiu de gramos. Cuidogramos. Cuidagramos no, Cuida. Ciudagramos, collons de la, tio. La dislèxia. Perquè ja ho sé que és fiu de... Ah! No t'estima tal com sóc.